Hola, com esteu? Esteu bé? Doncs molt bé. Em dic Òscar i tinc 10 anys. I avui us recomanaré el llibre Otto, el nen que va arribar amb la neu. I ara us explicaré una mica de què va. Des que havia nascut l'Otto no parava de nevar a Imer. I al principi tothom pensava que era un Nadal molt llarg. Però ell encara no sap que és un moment. Tu tens que llegir el llibre sencer per saber el final. I jo aquest llibre l'he triat perquè la portada és molt bonica i el llibre és molt interessant. I a mi m'agraden un pilot les muntanyes un moment, que ja ha acabat, no? Ha passat molt ràpid el temps, no? Adeu i fins una altra!